estudis de producció animal van començar el curs 84-85, en una època en què estava el país debatint-se en com entrar a la Comunitat Econòmica Europea, per tant, una època en la qual es demanava que la ramaderia fos cada vegada més productiva per fer front als competidors que en aquell moment podien venir d'Europa. A partir d'aquell moment, el departament va començar a iniciar els seus projectes de recerca en l'àmbit de la genètica, de la nutrició, de la reproducció i del maneig, produint uns canvis espectaculars com els que s'han produït en els últims anys a la ramaderia catalana. En el grup de millora genètica animal, al principi va començar a treballar en augmentar la productivitat i el primer projecte important va ser en millorar la prolificitat de les truges. En aquell moment es debatia si això podia ser possible o no i el primer projecte gran, en col·laboració amb l'IRTA, va ser precisament demostrar que efectivament es podia tindre èxit seleccionant per un caràcter reproductiu com el número de cries per part. Passat els anys, evidentment, la productivitat va començar a perdre menys pes en relació a altres caràcters i el que fem en aquest laboratori precisament ara és treballar temes de qualitat i en particular de qualitat de la carn, aprofitant totes les eines biotecnològiques que tenim. Quines són aquestes eines? Les eines de la genètica molecular i en particular un dels èxits més importants que hem tingut ha sigut el descobriment d'alguns marcadors genètics que afecten la qualitat del greix a la carn. La principal función que tiene la sala de necropsias es dar soporte a la docencia del doble grado de veterinaria y ciencia de producción animal y cubrimos básicamente todo lo que son funciones relacionadas con el estudio post-mortem, es decir, hacer necropsias o autopsias de animales, tanto que se reciban externamente de empresas o colectivos que nos piden esta información, como cubrir un poco la demanda del sector ganadero de alrededores cuando tienen bajas o tienen algún problema sanitario en la explotación. El que fem al grup de reproducció bovina és portar el control setmanal de vaques de llet. Intentem aplicar tots els coneixements que intentem investigar a les granges lleteres i el que intentem és reduir les gestacions dobles sobretot i aplicar els coneixements apresos i fer transferència de coneixement. Sobretot apliquem reducció manual de làmnios i reducció de fol·licles.